Jo crec que mai ningú polític havia fet tant per la regeneració democràtica com està fent el president Fabra. Mai. Crec que la línia marcada, l'estil marcat, els objectius que té clars el president Fabra en el seu govern deixen clarament visible un clar objectiu, que és el d'intentar que els ciutadans recobren la confiança en la política i que els mecanismes de regeneració política i democràtica siguin una constant permanent en totes les seues accions de govern.